L'alcalde de València, Joan Ribó, ha firmat un acord per a la cessió de l'ús preferent de la Casa Vestidor al Tribunal de les Aigües per a activitats de difusió, investigació i promoció del Tribunal, declarat Patrimoni Material de la Humanitat des de 2009. L'acord ha sigut rubricat pel conseller de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació, Manuel Alcaraz, i pel president del Tribunal de les Aigües de l'Horta de València, José Font. Com a president del Tribunal de les Aigües de la Vega de València, donar gràcies a aquestes dues administracions, l'alcaldia de València i Transparència, que ens han donat el que és la sessió, o sigui, hem firmat el que és el paper en el qual tenim la sessió de la Casa Vestuari, en la qual el Tribunal de les Aigües, o sea, institució mil·lenària, patrimoni històric i immaterial de la humanitat, institució en la qual està reconeguda de fa barbaritat d'anys a través de la seva gestió d'aigua i a banda de la seva gestió d'aigua formem part de lo que és la cultura, la tradició del poble valencià, els costums, pues resulta que naturalment necessitem una ampliació de lo que és la Casa Vestuari. Ens trobem en aquesta autèntica joia jurídica i cultural que és el Tribunal de les Aigües i després de mantenir diverses reunions, tant en el Tribunal de les Aigües com en l'alcalde i tècnics de l'Ajuntament, arribem a aquest acord, a aquesta declaració d'intencions, que evidentment no seria possible sense essencialment l'Ajuntament, que és el propietari històric de l'edifici, i aquest compromís indica que a partir de l'any que ve accelerarem els treballs tècnics, ja estan els arquitectes estudiant la qüestió. Però jo crec que hi ha dues idees. La primera, que tothom vega com ha funcionat, com funciona el tribunal. La segona, que sigui un lloc on la gent investigadora del món de les lleis, historiadora, pues puga d'alguna manera analitzar i tindre un lloc d'estudi també. El turisme que ens interessa a nosaltres és el turisme que volem acollir amb les nostres costums, totes les coses bones que tenim, i el Tribunal de les Aigües és una de les grans coses bones que tenim aquí, que fa centenars d'anys que funciona, que és un exemple de funcionament, i jo crec que ho hem d'explicar. Per desgràcia, no ho expliquem adequadament. I l'objectiu, senzillament, és que qualsevol persona interessada pugui tindre una explicació clara del significat d'aquest tribunal i de la importància històrica i jurídica d'aquest tribunal. Actualment, el tribunal gaudeix de l'ús parcial de la Casa Vestidor, fonamentalment en activitats de caràcter administratiu. Amb la firma de l'acord es podran desenvolupar totes les activitats inherents al funcionament del tribunal i a la seva difusió com a centre d'interpretació.